Hola, bon dia. Us dono la benvinguda en aquest acte, però deixeu-me que abans que res felicitem a tota la gent que sou xarxa de conservació de la natura, perquè venim a celebrar això. Però també potser us estranyi que comenci jo aquest acte, no? Tenint persones importants a la taula. Començo jo perquè en aquests moments tinc l'honor de ser la presidenta de la Institució Catalana d'Història Natural, que és una societat que té 124 anys d'història. Aviat us convidarem a celebrar el 125è aniversari. I la Institució Catalana d'Història Natural és una filial de l'Institut d'Estudis Catalans. I, com sabeu, l'Institut d'Estudis Catalans, la seva seu és dintre d'aquest edifici. L'Institut d'Estudis Catalans ve a ser l'Acadèmia Catalana de la Llengua i de les Ciències. Està integrat per tot un seguit de membres de l'Institut d'Estudis Catalans, persones molt il·lustres. Jo formo part del paquet mentre sigui presidenta de la Institució Catalana d'Història Natural. Llavors, el normal és que quan algú es reuneix en aquesta seu, se li doni la benvinguda en nom de l'IEC i doncs ho faig jo. Molt benvinguts, per tant, en aquest edifici que ens deixa l'IEC i que podem utilitzar perquè, també perquè estic aquí, doncs perquè la xarxa de la conservació de la natura és una entitat adherida a la Institució Catalana d'Història Natural. Per tant, per aigües gran IEC, per aigües petit ICHN i treballadors i que es mereixen tota aquesta feina que farem avui doncs, a tots aquests integrants a la xarxa. Jo crec que només us volia dir això, que benvinguts, que gràcies per haver-me convidat a estar aquí a aquest moment de glòria, no? I que seguiré amb molta atenció doncs, tot això que aneu fent, que d'alguna manera me n'assabento pel fet que sou institució, però que me n'assabento poc i que segur que avui em sorprendré i després doncs, encara us admiraré molt més a tots els membres. Et passo la paraula. Gràcies. Bé, molt bon dia. Primer de tot, moltes gràcies, Georgina. Tenir una obertura per part d'una institució de les ciències ambientals sempre és molt positiu per obrir un acte, perquè les ciències ambientals són la transversalitat del coneixement ambiental i, per tant, és una bona manera de començar obrint una institució, un aniversari d'una institució que realment és la transversalitat del sector ambiental. Primer, deixeu-me saludar la secretària, antics i companys, membres de diferents governs que heu estat involucrats en la xarxa, membres de les juntes, les diferents juntes de la xarxa, presidents, fundadors, entitats, que són l'element indispensable per la vertebració d'una xarxa. Avui és un dia que demostra la força de la xarxa. Demostra que aquesta sala és plena i segurament, perquè com que tenim aquest barcelonacentrisme, doncs, hi ha gent de la zona, sobretot propera a Barcelona, però que aquest acte es pot celebrar en qualsevol lloc del territori, que la xarxa és capaç d'omplir una sala celebrant la seva efemèride, aquesta efemèride de 20 anys del seu naixement. Una xarxa que, evidentment, neix com a un moviment d'un grup de conservacionistes amb vocació de fer custòdia del territori, la xarxa per la custòdia del territori el 2003 a Montesquieu, que retroben aquesta gent el 2018 a Montesquieu per fer-la créixer encara més i per fer-la més transversal, fusionant-se amb la xarxa de voluntariat ambiental i creant la xarxa per la conservació de la natura. Aquesta realitat és la realitat d'un moviment social i d'una societat rica. Una societat rica amb moviment, amb capacitat de pensament, amb un pensament crític i amb una realitat d'atomització que ens permet comptar, com a govern, amb la xarxa més important d'Europa pel que fa a membres, 170 aproximadament, bé, la presidenta ho sabrà molt millor que jo, però segurament un dels moviments més exemplars pel que fa a la conservació cívica i ciutadana de la natura en el nostre planeta. Avui és moment d'agrair també aquesta voluntat de les entitats per teixir una estructura sòlida, per fer
pas al cantó en les aspiracions de cada entitat i construir conjuntament un projecte de futur que el govern ha necessitat per poder crear polítiques ambientals valentes i per entendre que ens trobem davant d'una realitat que indissociablement forma part de tota la societat, no només del govern, sinó també de tots els actors de la societat. Vull fer una reflexió sobre el concepte de xarxa. La xarxa és xarxa perquè les entitats hi donen suport i també perquè genera un relat conjunt. La xarxa estructura el sector. La xarxa permet que la Generalitat pugui interpel·lar el sector per via d'actors organitzats i que permeti que tinguem una veu organitzada que ens permeti treballar en pro del futur de les polítiques ambientals d'aquest país. També és una xarxa per la conservació de la natura. I això és importantíssim, perquè estem en una situació de crisi ambiental global. No només de canvi climàtic, sinó també de pèrdua de biodiversitat. Tenim un desequilibri en els cicles biogeoquímics. Tenim una realitat en la qual la societat ha de fer front a polítiques transformadores que canviïn la interrelació entre l'espècie humana i la natura, entre l'espècie i l'hàbitat. I aquesta necessitat de transformació precisa d'una col·laboració i d'una coordinació a tots els nivells. Una col·laboració i una coordinació que és indispensable que també es treballi des del tercer sector, des del sector associatiu i des de la societat civil, per ajudar a canalitzar polítiques realment transformadores que ens permetin adaptar-nos als límits del planeta, per ser sostenibles com a societat i per garantir un estat del benestar en el futur. Aquesta proximitat al territori de la xarxa, a través dels seus membres, aquesta realitat territorial, també permet aterrar les polítiques ambientals perquè siguin efectives. I això és totalment mèrit vostre i d'aquests 20 anys de treball que demostren que els contractes de custòdia, que els projectes de conservació privats, que els diferents elements d'interrelació público-privada i, sobretot, d'iniciativa ciutadana, han sigut un èxit amb milers d'hectàrees conservades, amb gestió efectiva i, sobretot, milers i milers de persones conscienciades gràcies a la tasca que fa dia a dia la xarxa i els seus membres. A més, curiosament, la xarxa ens ha donat una perspectiva internacional que no haguéssim imaginat com a govern. La capacitat de poder tenir un actor en la European Land Conservation Network, en la International Land Conservation Network, en Eurosites, en diferents actors que com a administració hi som, però que sovint hi falta la pota de la societat civil, la xarxa s'ha pogut jugar aquest rol. I aquest rol és únicament i gràcies a el convenciment dels membres que són capaços de transformar des del local fins al global. I en aquest sentit, l'últim element que volia posar de relleu és el voluntariat, que no està dintre del nom de la xarxa, però sí que està dintre de l'ADN de la xarxa. El voluntariat és la suma d'aquells esforços de la societat civil que fa possible allò que l'administració no és capaç de fer. És el moviment i el convenciment de la societat cap a ser conscients de que necessitem transformar no només les polítiques, sinó les nostres relacions. I, per tant, també és l'element de posar de relleu la participació de tots els actors. Tots els actors també en el mecenatge. Aquests passos que s'han anat treballant des d'aquesta col·laboració contínua amb la xarxa, des d'aquest conveni marc que es va iniciar ja fa més de 15 anys pràcticament i que treballem any a any per reforçar, genera beneficis més enllà de la interrelació entre l'administració i la ciutadania. Des del govern estem plenament compromesos amb la realitat d'aquesta efemèride, d'aquests 20 anys, que entenem que són els primers de molts, i ho fem des de polítiques que donen suport al sector i a la mateixa xarxa. Aquest aniversari ha de servir també per posar de relleu que el govern vol apostar fermament en polítiques ambientals. Per això tenim el pressupost més gran de la història en polítiques ambientals. Per això
treballem per organitzar i endreçar les polítiques de conservació efectives en la xarxa Natura 2000. I traurem, abans de l'estiu, les bases reguladores per gestionar les xarxes Natura 2000, que no tenen òrgan de gestió, de forma col·laborativa entre les entitats i els ajuntaments. I per això volem que abans d'acabar l'any tinguem en marxa projectes efectius perquè posin en valor aquesta gestió compartida. També som capaços de posar de relleu que la necessitat de col·laboració passa ineludiblement per reforçar la mateixa administració. I ho fem avui completant aquest mes el programa de reforç de 38 persones als espais naturals de Catalunya, que han de donar suport i han d'ajudar també a l'estructuració i la col·laboració ciutadana amb els espais naturals. Treballem també des de la perspectiva de que el conjunt d'aquests espais naturals han d'existir i coexistir amb les realitats territorials. I això passa ineludiblement en la col·laboració amb els diferents actors socials, dels quals avui hi ha una representació molt majoritària. I per tant, el que volem com a govern és creure en projectes com el vostre, perquè creient en projectes com el vostre, creiem en models de país que són els que vosaltres volem imaginar. Per tant, felicitats per molts anys i esperem que el govern pugui donar resposta a les necessitats de la xarxa, del país i de les polítiques ambientals. Moltes gràcies. Gràcies, Marc, director. Gràcies, Georgina, també Institució Catalana d'Història Natural, per acollir-nos aquí, per acompanyar-nos en aquest procés. Gràcies també a la secretària d'Acció Climàtica, que avui ens acompanya. A mi em toca circumstancialment, sóc la presidenta, i m'ha tocat avui celebrar-ho, però aquí hi ha molta gent que podríeu estar en el meu lloc celebrant-ho i fent l'espeech que m'han preparat a mi i que és una mica de recull d'aquests 20 anys. No? M'agradaria començar, encara que aquí ho sabem tots, reconeixent que Catalunya conté el 26% de la biodiversitat europea, un territori tan petit com el 0,7% de la Unió Europea. Però malgrat que tenim aquesta responsabilitat de conservació, la pèrdua de biodiversitat continua endavant. Per tant, aquest és, ha sigut i serà un dels principals reptes que tenim per davant. Com a xarxa parlo, ja no només com a govern, sinó com a país. Arribats a aquest punt, una de les línies claus és la restauració de la natura. Mantenir el bon funcionament dels ecosistemes és imprescindible per fer front a aquesta pèrdua de biodiversitat i a la crisi climàtica, perquè des de la xarxa ho tenim molt clar. No podrem fer front a una sense fer front a l'altra. Han d'anar de la mà. I les solucions al canvi climàtic també han de venir de la mà de la conservació de la biodiversitat. En aquest sentit, a la conferència de la ONU sobre biodiversitat del passat desembre es va aprovar el pacte 30x30, restaurar el 30% de la superfície d'Europa l'any 2030. Doncs des de la xarxa ens ho creiem i fa molts anys que totes les entitats que formem part hem estat desenvolupant projectes de restauració, de conservació i així seguirem treballant en aquest sentit, mostrant l'esforç i el compromís i la implicació de molta gent que ha treballat en xarxa amb l'objectiu comú de preservar la natura, que és la nostra font de vida. Parlar de la xarxa de conservació de la natura és parlar de compromís, treball en xarxa, acció compartida, professionalitat, sinergia, innovació, impacte, transformació i un llarg etcètera de treball comú. Com comentava el director, les entitats hem après a renunciar una miqueta al nostre, a la nostra idiosincràsia pel bé comú de tots, per enfortir unes polítiques comunes que ens permetin entre tots arribar molt més lluny. I a continuació em toca fer la part més rotllo o més divertida, que és un resum d'aquests 20 anys, de les grans fites que hem assolit entre tots. En primer lloc, abans de començar, m'agradaria fer un record molt especial pel Salvador Grau, que va creure i va lluitar pel reconeixement de la custòdia i el treball de les entitats des de la seva direcció. Començant ja pel pla de treball,
que es va iniciar l'any 2011 i el que han succeït diferents plans de treball és el pla de treball que té la xarxa amb la Direcció General d'Acció Climàtica i que va marcant una mica quines són les línies d'actuació que poden ajudar i acompanyar les entitats per enfortir-les. Aquest pla ens agradaria també reconèixer especialment o agrair especialment al conseller Josep Rull i a la Marta Subirà i en Ferran Miralles tot l'esforç que van fer perquè hi van creure en que la xarxa podia fer molt més i van creure en la importància de l'enfortiment de les entitats. En quant a membres, la xarxa va començar amb 25, eren 25 il·luminats que ens vam anar a Montesquieu a celebrar-ho, a discutir com creàvem una xarxa i vam estar moltes hores, recordo que jo em vaig avorrir mogollon, discutint què era la custòdia i quin nom li posàvem allò que volíem crear. No sóc de lletres i per això jo em vaig avorrir molt. El cas és que la van tenir, vam tenir la xarxa, eren 25 entitats sòcies les que la van fundar. 20 anys després som 190 i esperem arribar a acabar l'any amb les 200 per fer xifres rodones. 50% d'aquestes entitats són associacions i fundacions. Molt poquetes associacions ambientals o de conservació de la natura de Catalunya no estan ara mateix a la xarxa. Un 25% són ajuntaments. La importància també del municipalisme en la conservació del territori és fonamental. Tenim consorcis, diputacions, centres de recerca i universitats que ens acompanyen moltes vegades en el disseny de projectes molt més rigorosos o fins i tot més coherents. Empreses de les que cada vegada estan apareixent més empreses sense ànim de lucre que s'afegeixen a la nostra xarxa. Som, per tant, una gran família amb una gran diversitat d'actors i d'opinions que ens fa fer un discurs segurament no tan extrem, però segurament també molt més fort i consolidat, perquè cada decisió, cada posició que fem com a xarxa la hem de consensuar entre moltes mirades diferents i això és el que ens enforteix. En quant a custòdia, fent un repàs, avui en dia tenim 800 iniciatives de custòdia a Catalunya que suposen 42.000 hectàrees custodiades, 74 entitats de custòdia privades i públiques que estan desenvolupant projectes, molts d'ells de restauració o de recuperació d'hàbitats o d'espècies, i que sempre tenen un component de sensibilització i d'arribar a la societat. El 2017 es va aconseguir que el contracte de custòdia del territori s'incorporés al Codi Civil de Catalunya. Des del 2011 s'han convocat 4 convocatòries d'ajuts de custòdia per part de la Direcció General i esperem que aquest any veurem també la cinquena convocatòria. Perquè són fonamentals per consolidar el sector, perquè un acord de custòdia la majoria de vegades no porta cap recurs. És la voluntat entre la propietat i l'entitat i és fonamental disposar de recursos per poder tirar endavant el que s'hagi de fer. També volia destacar la vintena de convenis de custòdia fluvial que estan promoguts per l'ACA i que promouen la cogestió dels ecosistemes aquàtics. Els ecosistemes aquàtics són dels ecosistemes més amenaçats que tenim a Catalunya. I tant de bo d'aquí uns anys puguem celebrar 40 acords de custòdia fluvial i 60 si calgués, perquè és fonamental recuperar aquests sistemes, però no només per la recuperació de la seva biodiversitat, sinó com a masses d'aigua. Tenim un problema gravíssim també amb l'aigua i, per tant, tant de bo, celebrem aquesta vintena de convenis i treballarem tot el que calgui amb l'ACA per incrementar-los. També esperem enguany celebrar la creació del registre de finques amb iniciatives de conservació de patrimoni natural i biodiversitat i treballar per una fita històrica com són els incentius fiscals a la propietat que duen a terme projectes de conservació a les seves finques. Per enguany, a més, preveiem poder acabar l'any elaborant una guia actualitzada de custòdia del territori.
seguir treballant per la germinadora de projectes. La germinadora de projectes és un espai en el que les entitats es troben, entitats, ajuntaments, membres de la xarxa es troben, per crear projectes conjunts. I és un espai que ofereix, per tant, suport especialment a les entitats petites, que moltes vegades no podrien fer fronts a grans projectes, però que treballant en sinergia a través de la xarxa doncs, poden arribar més lluny. Volem continuar treballant amb aquesta germinadora i consolidar-la. A més, des de la xarxa es finançaran dos plans de gestió amb finques de custòdia. I aquests últims anys, a més, el treball de la xarxa ha propiciat la creació de l'Associació de Propietaris per la Conservació de la Natura, que es va constituir ara, el 4 de gener, i que ja integra 30 propietaris interessats que sumen més de 20.000 hectàrees. Alguns estan avui aquí. L'entitat està treballant, l'associació de propietaris, està treballant per incorporar a la normativa catalana la figura de les àrees protegides privades, que a escala internacional ja està impulsada des de la UICN. En quant al municipalisme, les administracions locals, la implementació, en l'actualitat ja s'està implementant les iniciatives de custòdia i de voluntariat ambiental en l'àmbit municipal, però a més volíem destacar tots aquells municipis, 25, que ja estan promocionant la campanya del 0,5% de l'IBI. Val? Uns diners municipals que van directament adreçats a la conservació del seu patrimoni natural. En quant a voluntariat, com deia el Marc, no està en el nom, però és part de l'ADN de la xarxa i és part de l'ADN de la majoria d'entitats que la conformem. En l'actualitat tenim més de 600 accions de voluntariat al llarg de l'any que es publiquen en el portal Voluntariat Ambiental. Es desenvolupen 16 plans de voluntariat que acompanyen i financien a les entitats perquè tinguin el seu pla de voluntariat ambiental. La xarxa també està donant suport a les taules de voluntariat dels espais naturals protegits, 4 taules, si no m'equivoco, i a més està coordinant el voluntariat en els centres de fauna de la Generalitat, de la mà sempre de les entitats ambientals que són les que fan la feina en el territori. Altres aspectes de difusió de la conservació, de la importància de la biodiversitat i del treball que fan les entitats, que es fa des de la xarxa, la Setmana de la Natura. La Setmana de la Natura, que s'organitza, ara ja són 2 setmanes, la cosa acabarem dient el mes de la natura, està organitzada al voltant del Dia del Medi Ambient, entre la darrera setmana del maig i el 5 de juny, i cada any va batent-se el rècord del nombre d'activitats que s'organitzen, que ja són més de 500 activitats arreu de Catalunya en aquests 15 dies. 300 organitzacions, a les que hem d'afegir ajuntaments, escoles, altres plataformes, entitats de veïns, que també volen organitzar activitats durant aquella setmana per visibilitzar la importància de la conservació de la natura. La Ultra Clean Marathon, que va molt lligada també a la Setmana de la Natura perquè se celebra al final i que enguany ja se celebrarà la 5a edició, el dissabte 18. No sé si algú es vol apuntar. Ara, al sortir, parleu amb la Sandra. Es va consolidant com una cursa sostenible i solidària amb la natura, que tan aviat, una cursa solidària i sostenible, que és el que des del tercer sector ambiental fa anys que reclamàvem, una manera diferent de fer curses a la muntanya, una manera sostenible i que minimitzi l'impacte que tenim tots quan anem a la muntanya. També tenim el portal Donant Ambiental, un portal en el que tenim ja col·laboracions periòdiques del Premi Girbau, d'Omplim, de Sabadell Zúric o de Concept. Gràcies a aquestes col·laboracions i empreses que fan donatius, però també persones individuals que fan donatius, la xarxa ha arribat a canalitzar durant els últims 3 anys més de 500.000 d'euros en accions, en donatius que van directament a les entitats per la seva tasca de conservació.
Iniciem a més l'any de celebració dels 20 anys amb una xarxa que per primera vegada és propietària d'una finca. Ja no només promovem que els propietaris facin acords de custòdia, sinó que a través d'una donació de Sabadell-Zúric la xarxa es va embrancar en un nou procés de compra. Ara sap el que és ser propietari i fer-se càrrec del patrimoni natural. I aquesta finca se cedirà a Xarcolant perquè ells facin, a través d'un acord de custòdia, la conservació i la dinamització agrària en aquest espai. La taula Salut i Natura. Des de l'enfocament de salut planetària, la xarxa, juntament amb Som Natura, porta la coordinació tècnica de la taula Salut i Natura per donar resposta als 7 objectius que es desprenen de la declaració sobre la interdependència entre la salut i la natura. Aquesta taula està, a més, formada per l'administració pública, els centres de recerca, empreses i entitats. I va comptar en un origen, per definir-la en el seu origen, amb el coneixement i l'expertesa d'en Josep Maria Mallarach. A nivell ecosocial, també col·laborem amb altres entitats de Catalunya, la xarxa d'economia social i solidària, en el fòrum de transició ecosocial, a la taula del tercer sector social i a la Federació Catalana de Voluntariat Social, amb qui estem preparant una proposta, em diu la Sandra, molt xula, la desconec, però que properament sabrem alguna cosa, ens hauràs de dir. Bueno, i a nivell europeu i internacional hem col·laborat amb una vintena de projectes europeus i col·laborem estretament formant part, com deia en Marc, d'algunes entitats. No? El Foro de Redes i Entidades de Custòdia del Territori Estatal, he de dir que a nivell estatal el reconeixement a la xarxa de conservació de la natura és impressionant, som referència, ens ho hauríem de començar a creure que som referència. També estem a la coalició Por Otra PAC, a l'International Land Conservation Network de la ILCN, a Eurosite i a la coalició entre Eurosite i European Land Owner Access to Land Network. Una cosa molt llarga, internacional, que el Miquel després espero que ens aclari. I fruit de la feina feta l'any 2021, a més, la xarxa va rebre el reconeixement internacional. La gent de Catalunya rep el Premi Visionari a la Conservació per l'èxit extraordinari de la conservació del 31% del territori i paisatge que se'ns va donar durant el Congrés Internacional de Conservació Privada. Això és una miqueta unes pinzellades de tota la feina que hi ha darrere d'entitats i de l'equip, d'un equip de la xarxa que també ha anat canviant moltes vegades de persones, però que totes elles i a la seva manera s'han deixat la pell per tenir la xarxa que tenim avui en dia. I em toca parlar una miqueta, dos pinzellades de reptes de futur. Són molt genèriques, però són molt importants. És consolidar i professionalitzar les entitats. No podem tenir entitats fortes i creure'ns que fem custòdia si els sous són precaris o les condicions laborals són precàries, si una entitat, deixeu-me que m'estengui aquí pel coneixement que tinc, però si una entitat, per poder mantenir una persona contractada que fa feina, un bon tècnic o tècnica, necessita estar preparant 6 i 7 convocatòries que després ha de justificar, és inviable. No hi ha recursos així per mantenir una entitat, perquè la feina no surt bé. Per tant, necessitem, de veritat, consolidar i professionalitzar les entitats i que les persones que estan allà dintre no vulguin canviar de feina perquè no poden mantenir la seva família. Una cosa són les entitats de voluntariat i una cosa és treballar amb el voluntariat. Tots nosaltres segur que som voluntaris en algun moment. I una altra cosa és dir, volem gent preparada, amb coneixement, que a més pugui fer aquesta feina que l'administració no arriba. També necessitem un finançament estable i estructural per a les entitats. Necessitem com a país, ja no com a entitat, sinó com a país,
un fons de patrimoni natural. Un fons que ens garanteixi que aquest fons s'executa i es destina a promoure les polítiques relacionades amb la conservació, gestió, millora i valorització del patrimoni natural i la biodiversitat de Catalunya. Perquè aquest fons és el que acompanyarà el fons climàtic i si som capaços de buscar solucions basades en la natura, són les solucions més econòmiques. Serà la millor inversió que farem d'un fons. Qualsevol altra solució que no estigui basada en la natura suposarà un increment d'inversió en el futur. I ho sabem tots. Volem i esperem veure molt aviat creada l'Agència Catalana de la Natura. I també tenim el compromís de la Conselleria, de la consellera Teresa Jordà, d'iniciar la tramitació abans d'acabar la legislatura de la Llei de Biodiversitat i de Patrimoni Natural. Ho he dit a l'inrevés. Llei de Patrimoni Natural i Biodiversitat. És fonamental. Som de les úniques comunitats autònomes que encara no tenim aquesta llei nostra. I, per tant, defensem les polítiques de conservació amb una llei estatal. Ja va ser hora de tenir. Igual que celebro, i que no ho he dit abans, que ja tenim un catàleg de fauna amenaçada, avanço que s'ha de revisar i actualitzar el de flora, que ja està obsolet, i de pas demano la llei de patrimoni natural i biodiversitat que ens mereixem tots. I ara, si voleu, posem una diapo ja per acabar jo amb els meus reptes, que són els actes que al llarg de tot aquest any anirem desenvolupant per celebrar els 20 anys de la xarxa. Hi ha diferents actes. Alguns seran en xarxes socials, altres seran en presencials, farem formacions online, farem visites de camp, però hi ha alguns actes que m'agradaria que us apuntéssiu ja a les agendes perquè són actes que ens agradaria compartir amb tots vosaltres i comptar amb la vostra presència. El 19 de setembre farem un acte institucional al Palau de Pedralbes per celebrar els 20 anys de xarxa i poder mostrar la visió de les entitats i dels membres de la xarxa en tots aquests 20 anys, que avui només parlo jo. A l'octubre, a més, celebrarem un congrés per la conservació de la natura de 3 dies. O sigui que aquestes dates, sisplau, si us les podeu reservar, sereu tots superbenvinguts i serà fantàstic poder compartir les visions i, a més, els reptes de futur que tots podrem dir la nostra. I jo ja acabo. Acabo amb agraïments. Em toca agrair, per suposat, ja ho he dit al començament, els diferents presidents que ha tingut la xarxa. En Miquel Rafa, en Francesc Giró, en la Montse Berniol, el Marc Vilaú i a mi mateixa. A mi no m'ho he d'agrair. Però sobretot, agrair a les entitats membres haver estat, haver apostat i tota la feina que fem o que feu per la conservació de la natura i per impulsar la xarxa i crear aquesta xarxa tan potent. A totes les persones que formen o han format part d'aquest equip tècnic, a totes les persones, organitzacions i empreses col·laboradores, centres de recerca, ajuntaments que ens heu acompanyat en tot aquest procés. I finalment, molt agraïment, molt especialment, volia agrair el paper que en tot aquest procés han tingut els seus directors, els directors dels equips tècnics. I sense aquests directors això no hagués estat possible. I cadascun d'ells ha imprès a la xarxa el seu caràcter, la seva visió, i la xarxa que avui tenim és la xarxa fruit de tots aquests directors i persones, per suposat que hi ha darrere. No? Començaré amb Jordi Pietsch. Jordi Pietsch va tenir la valentia de convidar-nos a tots a Montesquieu a crear una xarxa de conservació. El va succeir en Sergi Marí, que li va donar un aire totalment diferent amb una manera de fer molt creativa i molt diferent, que també va ser molt important. Hem tingut en Jofre Rodrigo, acompanyant a la Sandra en tot aquest procés, i que també li va
conferir una visió més tècnica, possiblement, al paper que havia de tenir la xarxa, i de fet fruit de la seva feina són alguns dels projectes europeus que hem tingut. Però molt especialment jo vull agrair a la Sandra. A la Sandra la valentia i la dedicació que durant tot aquest temps ha fet, com ha anat agafant el testimoni en moments difícils, hem passat Covid, hem passat pandèmies, hem passat moments d'incertesa en els que no sabíem com podríem tirar endavant, i la Sandra ha estat amb el seu optimisme al capdavant d'aquesta xarxa. I ja està. Acabo amb totes les persones i entitats que en algun moment heu format part de les diferents juntes directives de la xarxa, ja sigui a nivells de càrrecs més importants o com a vocalies, però totes i cada una de vosaltres heu dedicat el vostre temps en una cosa que tots hi creiem i que avui fa possible que celebrem els seus 20 anys. Gràcies a tots. Bé, moltes gràcies. La veritat és que impressiona i alhora emociona aquesta sala tan plena i tantes cares conegudes. La veritat és que és molt emocionant. Perfecte, doncs seguim. Ara el que volem és explicar-vos una miqueta, la Cristina ha fet tot aquest repàs, però sobretot una mica quin és ara mateix, no?, l'estat de les entitats. La Cristina ho ha explicat, ara ho intentarem posar en xifres, el que hem pogut obtenir a dia d'avui, i també de l'inventari. Aquest inventari d'iniciatives de custòdia que cada dos anys, crec que és el vuitè, ja? Novè. Inventari, doncs que any a any anem recollint. I l'Anna Macho, ara que ha estat aquí darrere de les entitats, que ja sabem que a vegades ens fem molt pesades, perseguim-vos, però que és essencial per poder realment avaluar quin és l'impacte, no?, d'aquesta custòdia. I després ens hem atrevit aquest any, a més, en paral·lel a l'inventari, fer també un informe socioeconòmic, un primer informe, una primera pinzellada de quin era aquest estat de les entitats, aquesta precarietat que parlàvem, aquest voluntariat, realment quin és aquest impacte. Tenim algunes primeres xifres, ja des del baròmetre del tercer sector ambiental, fa uns anys ja en vam obtenir algunes, hem intentat donar continuïtat a això i que puguem veure una miqueta a partir d'aquí doncs, quins reptes realment ens hem de plantejar per seguir enfortint, no?, tot aquest treball en xarxa. Doncs, Anna, com vulguis. Bon dia a tothom. Ui. Ah, quins nervis després de tot això, ja no sé què explicaré. Bueno, jo sóc l'Anna Macho, sóc tècnica de projectes a la xarxa i bé, com ha dit la Sandra, presentaré els resultats del nou inventari de custòdia, que doncs, és un recull de totes les iniciatives, ja siguin públiques o privades, vigents a Catalunya l'any 2021. Les que s'han signat després doncs, ja entraran pel següent, que es fa cada 2-3 anys, I res, potser alguns de vosaltres ja em coneixeu, no en persona, però el que ha dit d'anar darrere demanant-vos moltes dades. O sigui que abans que res volia agrair-vos doncs, la vostra col·laboració en l'elaboració d'aquest inventari i la vostra paciència, el vostre temps, perquè bueno, és una feinada, però trobo que al final tenir aquest tipus de reculls doncs, és molt important a l'hora doncs, de tenir una imatge com molt clara del que s'està fent, per també veure la tendència, no?, d'aquest moviment de custòdia, també doncs, per posar en valor tota la tasca que s'està fent arreu del territori, que no és poca. O sigui que... Bé, començo amb les dades aquestes més claus, que ja les ha comentat la Cristina, o sigui que no m'hi aturaré massa. Són gairebé 800 iniciatives de custòdia, la majoria privades, també n'hi ha públiques, i de 74 entitats, de les quals 48 són privades, és a dir, associacions, fundacions i cooperatives sense afany de lucre, i 26 públiques, les que promouen aquestes iniciatives, que són ajuntaments, consorcis, parcs naturals i diputacions. I si agafem les dades del darrer inventari, que es va fer el 2019, en aquests últims 2 anys s'han signat 127 iniciatives noves. I això en superfície són unes 40.744 hectàrees,
el que representa l'1,3% del territori i del total del territori català. Bé, aquí es pot veure el mapa d'iniciatives de custòdia, en lila les iniciatives, bueno, no estan totes perquè aquesta escala doncs, no s'aprecien les més petites, però bueno, i el solapament amb espais xarxa natura i espais naturals de protecció especial, EMPE. Bueno, aquí no estan les dades, però el 72% de la superfície en custòdia està dins de la xarxa natura i el 20% d'espais d'interès, de protecció especial. Tot i que aquest percentatge, si distingim entre iniciatives públiques i privades, és més baix, o sigui, hi ha menys iniciatives públiques dins d'aquests espais naturals de protecció especial. I pel que fa a la durada dels contractes o convenis de custòdia, la mediana és de 10 anys, amb iniciatives que van des d'un any de durada fins 99 anys, que és el màxim legal, i bueno, també hi ha algunes amb precàries, és a dir, sense una durada determinada i amb propietat. Després, pel que fa a la superfície en custòdia, la mediana és de 5,3 hectàrees, des de molt petites, de 50 metres quadrats, fins a més de 6.000 hectàrees. I respecte al nombre d'iniciatives per entitat, la mediana és de 3, des d'una iniciativa per entitat fins a 82. En el següent mapa, aquí es veu el nombre d'iniciatives per comarca, és a dir, a més fosc, que és el blau, més iniciatives hi ha aquesta comarca. Només hi ha 3 que no tenen cap iniciativa de custòdia en actiu al 2021, que són la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Penedès i la Segarra. I després les que més en tenen es troben gairebé totes a la província de Girona, destacant la Garrotxa, amb 92 iniciatives, de les quals la majoria són públiques, normalment és al revés, n'hi ha 78 de públiques i 20 de privades. La majoria, en aquest cas, públiques són del Consorci de l'Alta Garrotxa. I bé, també destaca la Selva, amb 91, 61 de privades, 30 de públiques, l'Alt Empordà, Ripollès, Osona... I en el següent es pot veure per superfície, o sigui, el mapa a més fosc, que és aquest color verd, més superfície en custòdia hi ha a la comarca. Llavors, la que més en té és l'Alt Urgell, que si veiem el mapa de darrere només en té 3, però és degut en aquest cas a la iniciativa de la muntanya d'Alinyà de la Fundació Catalunya La Pedrera. O sigui, normalment són comarques que no tenen moltes iniciatives, pot ser, però sí són de gran superfície, com el Pallars Sobirà, 5.100 hectàrees, i el Baix Camp, amb 4.600. Pel que fa als àmbits de custòdia, el principal és el forestal, és a dir, el 68% de la superfície en custòdia és d'àmbit forestal, seguit del fluvial i zones humides, l'agrícola ramader, el mar i costaner amb un 7%, tot i que no n'hi ha moltes d'iniciatives marines, aquestes també són grans, i després l'urbà, que només és, bueno, és menys d'un 0,1%, és a dir, la custòdia urbana encara doncs, no és tan freqüent. Bueno, no hi ha tanta superfície en custòdia urbana. Val. Aquí, quan els objectes de conservació, és a dir, que es vol conservar a les finques, no? Perquè es fa això, la majoria d'iniciatives es focalitzen en la conservació d'hàbitats, seguit d'espècies, de sistemes ecològics, com ara conservar els oliveres tradicionals o el mosaic agroforestal, després processos ecològics, com mantenir la dinàmica fluvial, la connectivitat... I, per últim, els elements geològics, que en aquest cas només representen el 0,3%. El 0,3% de les iniciatives els tenen com a objecte de conservació de la finca. Després, pel que fa al seguiment d'aquests objectes, de l'estat d'aquests objectes de conservació, en un 92% de les iniciatives de les quals tenim informació, tenim resposta, es fa aquest seguiment. Però tot així, en un 27% no tenim resultat. O sigui, encara hi ha molta mancança de dades quan a l'estat real d'aquests objectes, és a dir, cal fer un seguiment que a vegades no es fa. I pel que fa als plans de gestió, en un 47% de les iniciatives doncs sí que en tenen aquest pla de gestió.
Després, les estratègies de conservació, és a dir, com es vol aconseguir millorar o conservar aquests objectes, les principals són la restauració d'hàbitats, la sensibilització i l'educació ambiental i el control d'espècies exòtiques invasores. Aquí, quan a la presència d'hàbitats i espècies d'interès, hem considerat hàbitat d'interès als hàbitats d'interès comunitari de la directiva d'hàbitats i en un 71% de les iniciatives n'hi ha aquests hàbitats i prioritari seria un 20%. Després, pel que fa a les espècies, aquí hem considerat espècies d'interès, les protegides legalment, ja sigui per directives europees, estatals, ara pel catàleg català de fauna amenaçada, i en un 56% de les iniciatives hi ha constància de la presència d'aquestes espècies. Aquest percentatge és més alt en el cas de les iniciatives privades, puja fins a un 70%, o sigui que podríem dir que en aquestes iniciatives d'àmbit privat estan més identificades les espècies. I bueno, per posar algun exemple, les més freqüents són la de tortuga de rierol, tortuga d'estany, tortuga mediterrània, després ocells, són el grup taxonòmic més identificat a les finques, que això doncs, ja pot ser perquè estan tenen un grau de protecció major o perquè són més, bueno, més fàcils d'identificar o més coneguts. I després, en un 14%, no hi ha presència ni d'hàbitats ni d'espècies, no hi ha constància de que hi hagi aquestes espècies. No sé si vaig molt ràpid, però com que no hi ha gaire temps. Després, per la tipologia de l'instrument jurídic, el que més es fa servir és el contracte de conveni de custòdia, que, com ja ha dit la Cristina, va entrar a Catalunya el 2017, juntament amb el conveni públic de custòdia del territori quan intervé l'administració pública. Després, el següent seria el contracte o conveni de renúncia, arrendament o compra de drets de tala, i aquest és més freqüent quan intervé l'administració pública. Després, en un 8% s'haurien formalitzat a través d'un contracte de cessió d'ús, i en un 4% doncs, la iniciativa funciona gràcies a que hi ha hagut una compra-venda, una donació, un llegat de la finca. I després no els hi he posat, però hi ha altres instruments jurídics com l'autorització, l'acord verbal i el dret real d'aprofitament parcial, que aquest, tot i que és el més segur, amb una seguretat jurídica més elevada, encara és molt escàs, només n'hi ha 7. 7 iniciatives amb aquest instrument jurídic i són les mateixes del 2019, del darrer, o sigui que és un instrument que encara és molt escàs. I pel que fa a la propietat de la finca, doncs la majoria estan en propietat privada, amb un 57,4%, seguit de pública, ja sigui pública patrimonial, domini públic hidràulic, domini públic marítim terrestre o demanial, i el 13,6% en comunal. I ja per acabar, doncs volia mostrar aquest visor que tenim a l'XN. Volia fer com un vídeo, però com que no hi ha temps, bueno, es veu així. Que és un visor que permet de manera interactiva doncs, visualitzar les dades de les iniciatives de custòdia per a les quals tenim permís explícit de les entitats per fer-les públiques, no són totes. I es pot veure, ja sigui per entitat, serien les cases aquestes de colors, que tu pots fer clic i veus informació de l'entitat, en aquest cas del Grup Natura Freixa, es pot veure la web, quantes iniciatives en custòdia en tenen, si tenen productes associats, tipologies, si és públic, si és associació, etc. Es pot filtrar per públic-privat, per comarques, després bueno, hi ha una sèrie de altres opcions a dalt de custodiar números amb totes les estadístiques que he estat dient ara, un apartat pels convenis de custòdia fluvial amb l'ACA i després també hi ha aquest visor de biodiversitat en col·laboració amb l'ICO on es veuen les finques en custòdia juntament amb les observacions d'Ornitocat. Llavors, per exemple, aquesta finca, que és la finca Canduño de la Societat Catalana d'Herpetologia, doncs es fa com un buffer, un radi d'uns 500 metres i es pot veure, pots filtrar per grup taxonòmic, en aquest cas hem posat amfibis,
i un període determinat, llavors et diu nombre d'observacions i nombre d'espècies que hi ha a aquest espai. Llavors, crec que ja ha acabat tot això. Bueno, hi ha un parell de còpies d'aquest informe 4 allà fora, però bueno, tot això es publicarà, els links per accedir a aquests visors també, i ja està. I ja deixo a la Sandra que expliqui doncs, la part més socioeconòmica. Gràcies. Moltes gràcies. Sapigueu que l'Anna avui fa l'estrena, la primera vegada que fa una presentació en català. Li agraeixo moltíssim que s'ha així atrevit i que ho hagi fet també. Gràcies, Anna. Doncs, com dèiem, aquest any també hem volgut demanar dades per saber una mica quin és aquest impacte realment d'aquestes entitats, quina és aquesta realitat. Ho ha dit el director general, és imprescindible la seva tasca. Veieu que a nivell d'impacte estem parlant de no molta superfície, però, evidentment, com veureu ara, no és només la part de gestió activa d'aquestes finques, sinó, evidentment, totes aquestes accions de voluntariat que explicava la Cristina i, sobretot, la tasca de sensibilització i d'educació ambiental que això representa darrere del paper que fan cada una d'aquestes entitats, que crec que realment és molt rellevant. Aquí, eh? Aquí teniu una mica el resultat. Van respondre 58 entitats en aquesta enquesta, per tant, és una primera mostra, no és el total. La xarxa ara mateix, ho ha dit la Cristina, ja en 100 entitats de conservació de la natura, per tant, no estan totes aquí. I, a més d'aquestes 58, n'hi ha algunes que fins i tot no són membres de la xarxa, entitats més petitones, però que també es van animar a respondre a aquesta enquesta. I, per tant, tenim ara per ara aquesta mostra, que esperem anar ampliant any rere any. Aquí tenim una mica els àmbits de treball d'aquestes entitats. El 50% treballen amb custòdia del territori, quasi un 75% fan voluntariat ambiental i com veieu, el tipus d'actuació amb què més treballen aquestes entitats sobretot és amb l'educació ambiental, com dèiem, que això només ho poden fer les entitats, no ho pot fer l'administració pública. I també algunes d'elles fent defensa ambiental, que són algunes de les principals actuacions o objectes no, d'aquesta tasca que fan les entitats. Després d'aquestes entitats, 58 que van respondre, la meitat eren entitats professionalitzades i l'altra meitat no professionalitzades. Ens consta que n'hi ha moltes més. O sigui, dins de les professionalitzades pràcticament van respondre la gran majoria. Evidentment, les que no hi són és doncs, perquè segurament no tenen ni la capacitat de poder respondre a l'enquesta que vam fer arribar. I aquí veieu una miqueta el que parlava, apuntava la Cristina d'aquesta precarització, no? A vegades això, acabem fent tasques, de mal dit voluntariat, no? Amb hores extres doncs, que habitualment o puntualment doncs, no estan remunerades o compensades, no? A nivell de voluntariat, del que vam recollir, tenim aquesta xifra, quasi unes 15.000 persones que fan tasques de voluntariat, tant de manera puntual com de manera estable, això és el que hem recollit. I el que també vam demanar és si tenien, la Cristina ho ha comentat, des de la xarxa fa ja 4 anys que estem acompanyant en l'elaboració, gràcies al Pla de Treball que tenim doncs, amb la Secretaria d'Acció Climàtica, per acompanyar les entitats que elaborin el Pla de Voluntariat. N'hem acompanyat una bona colla ja. I d'aquí surt aquesta xifra, un 35% d'aquestes entitats tenen Pla de Voluntariat i les altres doncs, no el tenen. I ens dona una mica una orientació no, de tota la tasca que cal doncs, per atendre aquest voluntariat, aquestes persones que arriben, com les formem, com fem l'arribada, com d'alguna manera gestionem tota aquesta tasca. Aquí teniu també, vam voler saber una miqueta això, no, quan mal abusàvem d'aquest voluntariat i d'alguna manera doncs, acabàvem fent aquestes tasques no, pròpies del personal tècnic que acabàvem fent persones voluntàries i que d'alguna manera, com apuntàvem, doncs, cal aquesta tasca tan imprescindible cal realment, són anys de professionalització, però encara estem lluny i cal realment aquí reforçar, per això doncs, bueno, apuntàvem no, que cal, no, quins són aquests reptes a nivell de sector que realment hem de treballar els propers anys. Un altre gran drama de les entitats que moltes patiu el dia a dia doncs, és els problemes de tresoreria. No? A vegades doncs, aquí teniu una mica també el pressupost de mediana, doncs estem parlant d'aquests 25.000 euros, tot i que bueno, evidentment hi ha entitats doncs, que amb 0 euros perquè
que fan tot a través de tasca de voluntariat o pressupost el més alt de l'entitat que hem recollit, doncs, quasi arribant a aquest 1 milió d'euros. I, evidentment, gestionar doncs, aquests pressupostos sovint, sobretot quan això ve de fons públics, doncs, sabem que és força dramàtic poder gestionar aquesta tresoreria, no? I ens situem aquest 55%, més el 50% d'entitats que tenen de manera habitual o puntual problemes amb de tresoreria. A nivell de finançament, entitats no professionalitzades, doncs us podeu imaginar, no? 100% fons privats, doncs sigui ja dels socis o ja sigui doncs perquè venen material o el que sigui, o fan algunes sortides de doncs que fan un pagament. I pel que fa a les entitats professionalitzades, la xifra que ens assureix del 50% de fons públics i l'altre 50% de mediana, estem parlant, i l'altre 50% de fons privats. Per tant, doncs, bueno, és una xifra que caldria, jo crec que analitza bé, però en tot cas la següent dada, no, que és que de mediana aquestes entitats tenen 3 persones contractades. Per tant, estem parlant de professionalització, però d'una professionalització molt modesta. I aquí jo crec que sí que realment encara tenim molt camí a recórrer perquè realment aquesta capacitat d'impacte sigui molt més que aquest 1,3% que vèiem en l'àmbit de la custòdia arreu del territori. I pel que fa a igualtat i joves, també vam demanar algunes dades a nivell de governança. Tenim que el 40% de les entitats tenen paritat en els òrgans de govern. Ho celebro perquè la xarxa no ens n'hem sortit. És un tema que des d'aquí faig la crida, que fa temps que perseguim i encara no ens hem sortit. A nivell d'equip tècnic, sí, però a nivell de... Estem al revés, a nivell d'òrgan de govern, no? A nivell de junta. En el 33% de les entitats hi ha més presència de dones i en el 26% més presència d'homes. Aquesta és la xifra ara mateix que tenim. A nivell de contractació, de mediana, un 57% són dones. I a nivell de sous, de ara per ara... celebrem doncs, que no hem trobat una bretxa de gènere de diferència de sous entre homes i dones. I pel que fa a sòcies, un 50%. Per tant, realment hi ha paritat en aquest sentit, de gent implicada amb les entitats. I sí que ens preocupa aquesta última xifra d'aquí baix, aquest 15% de persones menors de 30 anys que són sòcies d'aquestes entitats, perquè vol dir que es van envellint els associats i associades d'aquestes entitats i la gent jove no segueix el camí. I aquí crec que sí que a nivell de sector una bona reflexió a fer. Finalment, que ho hem comentat, Miquel també ens parlarà una mica d'aquesta internacionalització, però també vam voler demanar aquesta xifra i hem vist això, que un 45% d'entitats doncs, fan alguna actuació relacionada, ja sigui perquè estan en algun projecte europeu, ja sigui perquè fan algun projecte vinculat amb tema d'acollida, de voluntariat a casa nostra o amb projectes conjunts amb altres entitats. Per tant, doncs, comença a haver-hi ja també aquí un camí fet i crec que ja està. Ara una mica el que voldríem és donar veu a les protagonistes, que al final són les entitats, i volem convidar 4 entitats, ens agradaria convidar-les a totes, però hauríem de fer moltes sessions, i almenys hem volgut doncs, aquest inventari que heu vist aquí, no? Doncs, quines entitats que treballen en els diferents àmbits, heu vist forestal, heu vist agrari, heu vist fluvial, heu vist temes litorals, no? Doncs, en tots aquests àmbits volem una mica una representació d'entitats privades i també tenim una de pública per poder explicar-nos ells de primera mà com porten aquests 20 anys. Molt bé, em fa il·lusió posar-me al mig perquè així em sento ben acompanyada a les entitats. Comencem amb aquí la Sara Sánchez, del Consorci Tècnica, sí, del Consorci de l'Alta Garrotxa, la representant de l'administració local. Tenim en Damià Sánchez, de l'Associació Trenca, i ara vicepresident de la xarxa per la conservació de la natura, sumant amb la Cristina. Tenim l'Héctor Hernández, de l'Associació La Sínia, i l'Oriol Baena, de la Societat Catalana de Patologia, vull dir, Garantia Juvenil de la Xarxa per la Conservació de la Natura, que va transcendir cap a una entitat de custòdia, i que celebrem. Molt bé, doncs us volíem primer fer una pregunta a tots 4, que ens expliqueu una miqueta des de la vostra experiència, des de la primera persona que lidereu aquestes entitats, una mica quina ser l'acord de custòdia, no? Per vosaltres més especial, més simbòlic, què heu batallat més, que us ha fet més il·lusió, que us ha fet patir més, el que vosaltres vulgueu, i que ens expliqueu un, que sé que hi ha entitats que en teniu molts. Oriol? Bueno, gràcies primer de tot per convidar-me i molt, molt, molt content d'estar aquí amb vosaltres, estar en família.
Aquí ens coneixem amb tantes persones, sóc l'home dels barrets, com em dieu alguns, i sempre em pregunteu amb quin barret vinc. Avui vinc amb el barret de la Societat Catalana d'Herpetologia, que és una associació científica de les associacions més antigues del país, que es dedica a l'estudi i a la conservació dels amfibis i els rèptils, que com sabeu són dels vertebrats més amenaçats que tenim i per tant tenim el deure de fer quelcom per conservar-los i fem tard, i fem tard. Potser si he d'explicar algun dels acords en custòdia, explicaria el de casa. Des que era ben petit, jo vaig començar amb l'ornitologia quan tenia escassos 8 anys, com molts dels naturalistes d'aquest país. Les aus són sovint la porta d'entrada a l'estudi de les espècies. I quan era petit vaig assumir aquells projectes que començaven ara, gairebé és una cosa que ens sona avorrida, la ciència ciutadana. El primer programa de ciència ciutadana, el seguiment d'ocells comuns de Catalunya a gran escala, i feia un petit insecte al riu Tenes, al Vallès Oriental. I amb els anys allò va anar canviant, aquestes també conflictes, no?, que tenim. Parlàvem que algunes entitats fan tasques de defensa ambiental. Aquí van construir un polígon industrial i amb uns quants naturalistes locals estàvem debatuts entre si havíem d'assessorar la construcció d'obres de compensació, en aquest cas una bassa o no, no sabíem què fer, perquè era col·laborar amb l'enemic, no? Aquestes coses tan catalanes, aquest patir tant de no saber mai què fer. Alguns al final vam acabar col·laborant amb més o menys encert, gràcies també a l'actitud molt propositiva d'algunes administracions públiques. I amb els anys aquell espai es va anar degradant, com moltes zones humides que manquen també d'una gestió efectiva, es va anar degradant i amb el propietari, que era l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt, doncs vam tenir l'oportunitat d'agafar aquest espai en custòdia, i per mi és un lloc molt especial perquè és on m'hi trobo amb els meus amics ornitòlegs, és on m'hi he trobat amb exdirectors generals, imagineu-vos, allà ajunta el bo i millor del Vallès, i per tant és també, diguem-ne, un plaer i un gran repte contribuir en la conservació d'un lloc tan especial per moltes persones, en un lloc periurbà on el repte, com sabeu, és majúscul. Que bé, moltes gràcies, Oriol. Atens. Sí, fes el banquet. Doncs bé, jo soc l'Héctor de la Sínia, només porto un barret, el del Gaià, som els del Gaià nosaltres. Jo explico un més un, m'acolo. Com a entitat, jo crec que per nosaltres l'acord de custòdia més potent ha sigut l'acord de custòdia del riu Gaià. Com a entitat ambiental, doncs tindre un acord de custòdia d'un riu, per nosaltres ha sigut un gran pas, i aquí reconèixer la tasca de molts companys i companyes amb els grups de treball de custòdia fluvial, que vam estar durant anys amb l'ACA parlar-ne, bé, ostres, com ho fem això, i finalment doncs, es va poder aconseguir el 2017. Però jo a nivell personal em quedo amb tot el que ha passat a la zona de la desembocadura del Gaià i concretament a l'àmbit del Vinyet. Allà l'entitat va néixer l'any 97 perquè un grup de compis doncs, estàvem per allà a la desembocadura i veiem el Gaià i li dèiem hem de fer alguna cosa, es va crear l'entitat així. I bueno, els primers passos van ser establir l'entitat. Cap allà als anys 2000, doncs, amb una d'aquelles visites amb en Salvador Grau i amb en Lluís Balaguer, ens miràvem tot el que és el marge esquerre de la desembocadura del Gaià i dèiem, bueno, aquí alguna cosa hem de fer, allò eren uns terrenys d'Endesa. Ostres, què podem fer? No ho sé, en aquell moment no parlàvem de custòdia. El temps va anar passant i un bon dia doncs, amb la Marta Sobirà, a la qual crec que li devem l'espitjada brutal, doncs ja va començar a sortir la història de això és d'Endesa. Jo en aquella època em feia molta por això d'anar a veure Endesa. Ostres, Endesa! I, vinga, anem! I vam començar i realment es van fer moltes visites, vam parlar amb molta gent, la Marta va parlar més que nosaltres possiblement, i bueno, doncs va anar passant el temps i... Ah, bueno, espera't, abans d'això, el 2019 vam signar un acord de custòdia dels terrenys de l'Incasol, que és una petita peça de terra que hi ha allà, i el 2020, quan estàvem en el marc dels ajuts de custòdia del territori, tornem a emprenyar Endesa i de cop i volta em diuen no volem signar un acord de custòdia, volem vendre les terres. Va ser penjar el telèfon, agafar el telèfon, Marta, ara! I realment aquí, ostres, doncs, caliu, moltes reunions i finalment doncs, el gran què, no? El 2020 s'aconsegueix un fet històric que és que aquells terrenys quedin protegits, unes 20 hectàrees d'un terreny fantàstic
queden protegides per la conservació i el que molts veïns i veïnes de la zona ens transmeten. Això els nostres fills ho seguirem veient així. I és un gran què, no? I també la custòdia del territori és això. Al final que estem protegint espècies, bla, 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 però al final la societat civil veu un resultat tangible. I deixa'm acabar que en aquell espai de l'Incasòl, també una miqueta com inici de, i també gràcies als ajuts de custòdia, doncs vam excavar una petita llacuna litoral, que és la que heu vist abans aquí, que li vam voler posar el nom de Salvador Grau, no? Com un inici de i com un reconeixement a ell en particular i també a totes les persones que treballeu, administracions, entitats i demés. La vam inaugurar, va ser un acte molt bonic i per nosaltres és un goig perquè la gent ja la coneix. Anem a donar un tomb a la Salvador Grau. I ara ja com a spoiler, i no feia spoiler, perquè si no l'Anna em dirà una cosa, però en breu, anunciarem l'acord de custòdia de tots els terrenys del Vinyet, que serà la culminació de tots aquests anys de picar pedra amb un projecte molt bonic. No té res. Bé, jo estic ara a Sessos de Trenca, encara no m'han fet fora. Vinc amb la llibreta, tinc una tablet i me l'he deixat, al final he tret la llibreta. Bueno, fora bromes. Nosaltres estem molt especialitzats en la custòdia agrària. És una custòdia algo més complexa, perquè has de buscar aquella coexistència entre la producció i la biodiversitat. Faig un petit incís, en el primer acord de custòdia públic que es va signar va ser amb Santi Vila, era el teu jefe, Marta, en aquella època, i vam aconseguir signar l'aeroport d'Alfés, va ser el primer públic. I arrel d'allò vam tancar també amb el propietari d'Alfés, sumen 900 hectàrees, en la Trenca, este pares, però jo aparcaria això i us explicaria les dificultats i alguna anècdota quan entres al món purament agrari, allò a la Catalunya més profunda. No? Vam aterrar a Guerres Altes, vam aterrar accidentalment allà perquè va sortir un exemplar mort amunt al jup d'Ofegabous. No sé si el coneixeu. I no és típic que el trobes a ports de vaixell, però a la nostra zona no. Arrel d'allò, el pagès, quan vam anar a veure la finca, ens va dir, pues la venc. I en aquell moment, que eren altres èpoques, tenim estalviats quasi 30.000 euros i la vam comprar. Però en aquell moment, tant Núria, que la tenim aquí, com Jesús, que era el director en aquella època, van anar una mica més enllà i van pensar anem a fer alguna cosa diferent, anem a fer un primer treball o projecte que integri la pedra seca, la cultura, el cultiu tradicional d'olivera vella, la biodiversitat, i vam arrencar aquest projecte ara fa 15 anys. Aquest any també fem l'aniversari a Trenca, dels 25. I és un món. O sigui, aquells primers acords de custòdia són impressionants perquè teniu en compte que vam executar un FEDER al poc d'adquirir la finca, un FEDER de la línia cultural. I vam invertir 200.000 euros de diners d'Europa en recuperació patrimonial dels jups, de balmes, de balmes murades, cabanyes. I vam, amb aquells primers acords de custòdia, que ben bé quasi la gent no coneixia ni què era, la majoria de propietaris ens feien posar que un cop reparéssim la cabanya, la balma o el jup, ens comprometíem a no portar cap factura de la despesa. Era un projecte europeu que els hi feies gratis, però ens feien signar que mai més portaríem ni apareixíem a cap factura. Tot això ha anat evolucionant. Teniu en compte que en aquell moment que restauràvem cabanyes, per exemple, vam tindre un veí que ens va vindre a oferir teules, a 60 cèntims, teula antiga, però no volíem posar teula nova, i li vam comprar una remolcada de teules. Però és que 10 dies després vam passar per una pista que no passem i vam veure la seva cabana sense teulat. Havia desmuntat el teulat de la seva cabana per vendre's les teules per recuperar d'altres cabanes. Bueno, tot això ha evolucionat molt. Ara mateix estem en un projecte amb GP, amb Ipcena, en altres, la cooperativa del poble, amb un projecte de bioeconomia, on tota aquesta experiència pilota l'estem fent l'ataca d'oli més gran. I hem incorporat ametlla, els productes de salvatge, estem amb l'oli, estem amb els sabons, però estem treballant a terres al sud de Tarragona, en GP, que en zones ja no d'oliveres centenàries com Bovera, que té el seu mèrit, sinó en zones d'oliveres monumentals. I és molt maco, ha sigut molt dificultós, perquè el relativament
o pensem que és més fàcil és, al final, agafar una finca preciosa com Torrelavit i amb la propietat a fer un acord per fer accions ambientals. Però quan tu has de liderar, produir, has d'intentar marcar exemple, has de fer que aquesta experiència que pretén ser pilot sigui sostenible econòmicament, te sues la samarreta ben suada. Ara ja estem en aquest punt, i estem en aquest punt quan hem entès, ara conjuntament amb EMIS, hem acabat de arrodonir l'esforç perquè posarem una persona a comerç internacional dels nostres productes a mitges entre les dues entitats. Però tot això és un procés. Les entitats no pensem que darrere de les accions ha d'haver una rentabilitat econòmica, una sostenibilitat, i ha sigut un procés de quasi 12 anys. Però ha estat maco, malgrat que la custòdia agrària, quan tu has de liderar i has de fer també de pagès amb totes les dificultats que suposa tindre tortugues a les finques i mantenir les xarques i treballadors d'exclusió social, com tenim a les dues entitats, doncs no és fàcil. Però a la vegada, quan ho aconsegueixes, doncs és molt maco i molt, molt satisfactori. Bon dia a tothom. També jo us volia donar les gràcies com l'Oriol per haver-nos convidat. El nostre cas és una mica diferent perquè som administració pública, però m'agrada saber que tots hem suat la gota gorda per arribar fins aquí. En el nostre cas, en aquest cas, la foto és de Gita Riu, però el nostre acord de custòdia més emblemàtic i el que tenim tots al nostre ADN és el de Sant Miquel de Pera, al cor de l'Alta Garrotxa, a prop d'Oix. Aquest va ser un acord que, de fet, van ser una multiplicitat d'acords complementaris perquè colindaven les finques amb un ramader i propietari i amb altres propietaris sensibilitzats. I una de les coses que més ens va costar precisament va ser que un ramader que havia fet tots els seus acords tota la seva vida estrenyent la mà al propietari o a qui fos, jo li deia, senyor, no, és que m'ho hauria de signar. Ui. Mare meva, jo signar, us podeu imaginar, ja era una persona gran, però feta l'antiga, us heu d'imaginar que és aquella gent que encara avui dia viu quasi sense electricitat i amb un caldero 24 hores encès, perquè us feu una idea, no? Però bé, la custòdia és picapedra, no? És trucar a la porta, tornar, avui t'acompanyo a talar les vaques, avui on vas? Avui me'n vaig a Coma Negra. Vale, doncs t'acompanyem a fer aquesta transhumància interna i després de moltes hores, de molts dies, caminant amb aquest ramader, doncs vam aconseguir que efectivament ens signés un acord de custòdia. I a tota aquesta feina de fons, d'aquesta proximitat, haver d'acostar-se a poc, però sense amb molta humilitat, perquè realment tenen un coneixement vast. Galantus, per exemple, ens ha fet moltes feines brillants d'hàbitats d'interès comunitari a l'espai, però si jo vull saber una raconada on el farratge és bo i funciona, vaig a buscar en Josep. I bé, hi ha tot aquest coneixement que aquests acords de custòdia ens ajuden a anar tirant endavant. Aquest acord de custòdia era per adequar, per fer recuperar espais oberts, que com bé sabeu és un dels nostres projectes del consorci, alguns ho sabeu, altres no, però també el vam convertir aquest espai en una mena de laboratori botànic. Aquí vam començar amb en Josep Vila, que l'he vist abans, ara no sé on és, aquí, i amb la Marianne Cohen, que és una professora de la Sorbonne. Hem estat 10 anys fent seguiments per constatar el que ja sabíem, no? Com un maneig ben acurat de les pastures ens dona una biodiversitat. De fet, amb la Marta Domènech de l'Institut d'Estudis Andorrans, en aquell moment treballava allà, ja ho vam poder correlacionar. La qualitat farratxera està molt vinculada a la biodiversitat. I això ens reforça el que sempre defensàvem en Josep Vila i jo, ho hem hagut de batallar moltes vegades, que l'activitat, una bona activitat agrària tradicional, ens ajuda amb la conservació. Per això el projecte d'espais oberts a l'espai i per això el pla de protecció, aquí vull donar l'agraïment a en Ferran, que el vam haver de patir molt per l'Alta Garrotxa, té aquesta visió, té una doble visió. Una és la dinàmica natural,
Però l'altre és precisament introduir les activitats agràries com a estratègia de conservació en els espais naturals protegits. Això ens va costar molt, molt de defensar-ho, però crec que al final ho vam poder, malgrat tots els entrebancs, poder integrar molt bé en el nostre pla de protecció. I això, a tota aquesta maduració, tot aquest camí que hem fet amb els acords de custòdia, nosaltres tenim actualment 69 acords de custòdia vigents. Hem arribat a signar 88, alguns estan caducats perquè vam començar el 2009. Tota aquesta feina que hem fet amb els acords de custòdia ens estan culminant amb un pla que estem ja finalitzant, que és un pla d'impuls de la ramaderia extensiva orientada a la conservació, que estem fent juntament amb el departament. I això ens ha de servir com una estratègia per revaloritzar la custòdia com a eina fonamental per a la conservació de l'espai natural. I sense més, ho deixem aquí. Sara, seguim amb tu, perquè ara us vull fer una pregunta específica a cadascú de vosaltres. Comencem una mica, hem vist l'inventari que una bona colla d'aquestes iniciatives tenen la implicació de l'administració local, ja sigui doncs perquè és propietària d'alguna finca, ja sigui perquè d'alguna manera com vosaltres signa acords de custòdia en propietat privada o impulsa i contribueix també a posar d'acord entitats en propietats dels seus municipis. En el vostre cas, no, com a administració local, com a consorci que fa anys, i ja ho has dit, una bona colla, quasi 70 acords de custòdia, una miqueta quin paper realment creus, no? que ara no has mencionat una miqueta, però realment aquesta contribució, no? Des de l'administració local, que també és important, hem estat parlant de les entitats, quina reflexió et pots fer tu en el paper que tenen les administracions locals i poden tenir? Bé, el 90% del territori de l'Alta Garrotxa, el 90%, entorn del 90%, és propietat privada. I, per altra banda, la gestió dels espais naturals protegits és competència pública. Per tant, la custòdia és el nostre ADN, no hi ha més, és l'única via que tenim per donar un valor afegit a el que estem fent en el territori. Sobretot en el cas de consorcis. Els consorcis, nosaltres fem la gestió dels espais naturals juntament amb el DAC. El Departament d'Acció Climàtica fa principalment la gestió preventiva, però des dels consorcis fem aquesta gestió activa, d'acord amb el departament i amb la col·laboració efectiva del departament. I tota aquesta gestió activa requereix intervenció en el territori. Per tant, si ens trobem en un territori privat, diguem que està al nostre ADN. De fet, els consorcis es construeixen inicialment de baix cap a dalt. Inicialment la Generalitat no hi és, s'inclou en el nostre cas en el 2006, i parteix d'aquesta voluntat de la feina des del territori de quadrar les necessitats que té el territori a nivell de conservació, però també, en el nostre cas, de fomentar l'activitat agrària que queda amb les polítiques públiques. No? I una mica aquesta és la feina. I aleshores nosaltres som entitat de custòdia, com no pot ser d'una altra manera. En el nostre cas, creiem que la custòdia serveix per fer accions en el territori, siguin vinculades a la conservació, a la prevenció d'incendis, el suport a l'activitat agrària, que ho intentem aglutinar tot diguem que com tenim tants pocs recursos intentem unir tots els objectius a través dels acords de custòdia, però com ho deia abans, la nostra voluntat és sempre anar, la custòdia ens serveix per anar una mica més enllà, per fer sensibilització i sobretot per generar sinergies amb el territori, perquè és l'única manera que les intervencions que fem o el canvi de paradigma que volem anar introduint s'aguanti en el temps. No? I jo només volia fer un apunt final. Jo vull recordar aquelles sessions al 2010. Jo no sé, tu ja hi eres, Sandra? Quan els consorcis vam estar a punt de desaparèixer amb la xarxa de custòdia del territori en aquell moment. Vam fer moltes de sessions de treball per intentar traslladar al govern la feina que estàvem fent des dels consorcis. És que quasi ploro, perdoneu. Con ganes de llorar, però com fortaleza, com diu la Rigoberta Mandini. És que em tremolen les mans, és que hem patit molt. I aquí la xarxa es va posar al costat dels consorcis. I jo vull fer aquest agraïment perquè, no sé ni com estem aquí, amb el que vam patir en aquella època. I jo trobo que la xarxa ja ens va ajudar moltíssim.
vam deixar, jo me'n recordo, un Jaume Vicent ens deia intentem salvar l'espurna, que no s'apagui l'espelma, que quedi un desgraciat a cada consorci. I esperem que arribin bons vents, perquè això es feia també davant l'estupefacció dels tècnics del mateix departament que coneixien la feina que estaven fent. I jo no puc més avui, ho sento, ho he colat, no estava previst estar la pregunta. Però ho he volgut dir perquè aquí la xarxa ens va ajudar molt als consorcis que gestionem espais naturals protegits i bueno, poder, en part també estem aquí gràcies a això, no? I gràcies. Moltes gràcies, Sara, per l'agraïment. Quin dia, eh? Estem aquí de subidon, de dalt. Entre agraïment i agraïment. Doncs... Nosaltres direm el que voldrem. Ja ho veig, no ho fan gaire cas. Damià, en el... ho has mencionat una miqueta, però el 15% pràcticament d'iniciatives de custòdia hi ha darrere doncs, la producció de productes, com heu vist una mostra aquí fora, ja sigui l'oli, ja sigui l'arròs, ja sigui les marmelades, i en aquest cas Trenca, crec que ha sigut molt capdavantera, no? Molt atrevida, amb l'oli, amb el sabó, no? Tot. Jo et demanaria una miqueta, primera, xifres, si les teniu, de quina és la contribució que això fa, perquè també és molt bucòlic, no? Dir, ostres, sí, no, hem de buscar fons privats i produir, Quina contribució fa el pressupost de l'Associació Trenca, si és que tenim xifres, i una mica quina recomanació faries a altres entitats que estiguin pensant en animar-se a fer la seva pròpia producció de productes de custòdia? Bé, portem amb el projecte 12 anys, ho dic una mica de memòria. 8 anys vam perdre diners, literalment. Va ser aquelles coses que pocs de la Junta diem endavant, endavant, hem de ser capaços. Ara no, i ara comença a ser un projecte que a part de cobrir despeses i el propi funcionament del projecte, que no és fàcil perquè tenim mínim sempre un treballador d'exclusió social, que això és molt maco però és molt poc rentable, si miressis els números ja... Però per nosaltres és important també tindre aquest espai a l'àmbit social, els projectes que ho permeten. I per què hem fet aquest pas? Perquè una mica hem prostituït el projecte, entre comilles. O sigui, va haver un moment que no vam dir, bueno, nosaltres hem de créixer el volum per tindre un volum de ventes que sigui sostenible. I estàvem agafant més finques i vam dir, bueno, nosaltres al final el nostre objectiu és demostrar que hi ha d'altres formes de fer les coses en respecte al paisatge i a velocitat diferents, però no cal que siguem aquí la Vall Companys. I vam parar de créixer, vam fer un exercici de reflexió i m'he anat a l'altre extrem, la Vall Companys, però... I vam dir, incorporem pagesos, la majoria joves, d'Olivera Vella, veïns, que vulguin formar part del nostre projecte i ser proveïdors. Per ser proveïdors han de fer un mínim d'accions ambientals, respectar la biodiversitat, fer ecològic, ser oliva vell, i vam augmentar, vam estar capaços de fer aquell pas dels 3.000 litros, 4 que sortien de les finques, als ara vora 10, amb un objectiu que tenim de 20. Amb 20.000, això ja podria ser fàcilment un ingrés anual de 50-60.000 euros a l'entitat lliure de despesa del propi projecte. És el nostre objectiu. Ara hem quedat atascats. O sigui, el que som capaços, la Núria i jo, quan tenim temps d'anar a vendre, anar a visitar empreses i algunes que ens doneu cops de mà a tots a que ens rebin, ja tenim un sostre perquè a part jo tinc la meva feina i la Núria està directora de Trenca, també parcialment fa de directora d'una altra entitat de Lleida, i ara hem fet aquest pas amb aliances, amb EMIs, de compartir algú esperant comercialització. Però per mi el més maco de la xarxa, almenys aquesta etapa que estic a la Junta, que m'han d'aguantar amb molta paciència, és que quan estàs treballant tant amb una junta d'una entitat tan gran, el que diuen a Madrid, el roce hace el cariño, i et descobreixes. Jo no coneixia moltes entitats, en Pere havíem tingut més tracte perquè som veïns, però hosti, et descobreixes, surt iniciatives, projectes compartits, ara tenim aquell projecte que parlem abans amb 5 entitats a Madrid de Bioeconomia, ara estem en temes de recerca de polinizadors amb EMIs, ara tenim unes coses també en la seu. És molt maco perquè això neix des de la xarxa i a mi, a part del que aprenc, és del que estic molt més orgullós, d'aquest treball transversal que va sorgint. Això que fem els grans ja de forma natural, se fa ara també les entitats petites amb l'obrador i estan sortint coses xulíssimes. Aquestos dels frankfurts catalans, com es diuen,
Viena. Ah, Viena, Viena. Bueno, dels bocadillos. Els papus catalans. Bueno, és com una hamburgueseria o alguna cosa així. Pues, aquesta gent, compteu que han aportat 15.000 euros, no, 150.000 euros per petites accions on ordenem els boscos i mitjançant la ramaderia fem gestió dels boscos. Prevenció d'incendis és una paraula molt atrevida, no? Però són iniciatives petites. Però vam obrir una convocatòria pública, es diu així, de concurrència pública a la pròpia xarxa i hem aprovat 10 projectes. 6, 7, depèn de la captació arribarem a 10. O sigui, això és xulíssim, o sigui que des d'una coordinadora rebem un pastorro d'aquestes botigues i ho canalitzem als socis i tinguem entre 7 i 10 propostes, ni que siguin de 15.000 euros, això és bestial. I al part hem tingut com a 20 o 25 propostes. Pues ara no sé quin dia ja anem a donar la tabarra a l'Anna, a la directora de Boscos, de dir, venga senyora, que té diners vostè del CO2, faci biodiversitat de veritat. I o sigui, se genera una dinàmica de treball molt maca. Jo aquesta etapa que he estat a la xarxa us volia agrair a tothom la confiança i agrair especialment a Miquel perquè fas una feina internacional bestial i a la presidenta que és la presidenta en majúscules. Com us podeu imaginar, a més d'aguantar-lo, riem molt. Héctor, posem en serios. Des de l'Associació Mediambiental La Sínia, jo crec que sou força referents en la implicació ciutadana. No? Teniu la xarxa d'observadors ambientals del Gaià, que ja fa anys que a més va rebre el Premi Girbau, precisament a través d'una convocatòria amb què ajudem aquesta fundació a fer un premi de natura i societat. I m'agradaria que donessis algunes recomanacions, no? I com ha estat aquest treball d'implicar escoles, famílies... Bueno, jo vaig quedar impressionada a la celebració dels 25 anys, la gent diversa que hi havia allà, no? Els ajuntaments, la propietat, i com tothom s'ho sent, o sigui, la capacitat d'empoderar, no? Tota la ciutadania al voltant d'aquest tram de riu Gaià. Doncs deixa'm dir-te el primer, que és una passada el dia que sona el telèfon, agafes telèfon i et diuen que t'han donat un premi. Ostres! Penjo i el següent que faig és trucar a la presidenta, allà tinc a l'Andrea, que és la coordinadora de voluntariat, que ens han donat un premi! Ostres! Això per nosaltres va ser bestial, no? Aquí deixa'm posar-me amb el tema de les empreses privades, que abans la Cristina ho comentava, el fet de la importància, no?, d'anar involucrant cada vegada més aquest tipus d'empreses, ja facin Frankfurt, facin el que veurem vulguin. I en el nostre cas tenim un acord de custòdia, el més gran que tenim, de fet, de 499 hectàrees amb Repsol, que bueno, són els propietaris de l'embassament i bueno, com a entitat ambiental doncs ens hem tingut d'entendre i bueno, doncs està fluint un conveni amb ajuntaments i de més i Repsol. No? I una cosa impensable fa 15 anys quan ens posàvem davant de les seves oficines amb pancartes que volíem cabal ecològic i ara hem signat un acord de custòdia, o sigui, que paper important de les empreses. Respecte al tema del voluntariat, doncs, aquest premi que ens van donar doncs, també ens va ajudar una miqueta com a entitat a articular el voluntariat i fins aquell moment crec que sí, teníem una molt bona base social i molt bona participació, però no teníem ben definits els rols de tot d'aquests voluntaris i voluntàries. L'Andrea Córdoba, que ha fet una magnífica feina com a coordinadora de voluntariat, doncs el que hem establert molt clarament són aquests diversos rols que pot tindre el voluntariat. El voluntariat puntual, que ve un dia motivat perquè l'activitat es fa a prop de casa, perquè li interessa el tema i de més, i després aquelles voluntàries que el que tenen ganes és de participar activament amb l'entitat, que es volen implicar més, que volen que hi hagi una constància en allò que fan. No? Per nosaltres un molt bon exemple és per exemple el que estem fent amb el Corriol Camanegre a la zona del Vinyet, que hi ha un grup estable de 23-24 voluntàries que el que fan és estar allà, fer seguiment diari del Corriol, s'han anat cap aquí, ara el Corriol va cap allà. I bueno, gràcies a això hem pogut, les parelles, doncs els pollets que estan allà cada any, doncs l'èxit de les postes. No? I després que l'Andrea també m'ho ha recordat i ho tinc apuntat aquí, Andrea no me n'he oblidat, també important la formació tècnica del voluntariat.
quan el voluntariat és puntual, doncs tots i totes quan fem les activitats ens expliques, fan i adiós muy buenas. Aquest voluntariat constant que està a l'entitat doncs demanda aquesta formació tècnica i està molt bé que gent que mai havia fet una aproximació a temes de natura doncs acabi diferenciant entre un gripau comú i una granota verda, cosa que potser pels que aquí pot semblar una cosa molt fàcil, però per la gent de peu és una cosa complicada. No? I per tant, apostar molt pel voluntariat, també el que es deia des de la xarxa, cal que les entitats acabem tenint plans de voluntariat, coordinadores de voluntariat i que realment sigui un pal de paller important en la custòdia del territori. Oriol, en el vostre cas, aviam si ho diré bé, però sou una entitat amb molt, ho has dit, amb molts anys i amb una professionalització des de fa molt poquet. La primera persona professionalitzada a l'entitat? Sí, sí, sí. No, l'Alejandro va ser. Vale. Que encara hi és. Encara hi és, molt bé. I això fa? 4 anys. Ens pots explicar una mica com ha estat aquest canvi? No? Perquè crec que és important. Sí. El que deies tu, Sandra, és una entitat vella, tan vella i a la vegada tan moderna que seguim recollint informació de Felanitx, d'Elx, de Perpinyà, i això també per nosaltres té un valor important, tenir aquesta trajectòria, però com ja sabeu, les entitats ambientals, en el nostre cas, us perseguim, us estem allà als talons, tenim també gairebé 200 socis, les dinàmiques són molt oscil·lants, i els moments econòmics, els moments dels estats d'ànim són molt oscil·lants. Per desgràcia, quan ajunten professionalització, per tant diners, són una mera dinàmica una mica caïnistes, si em permeteu l'analogia anatologia, però crec que és una bona oportunitat, crec que també s'ha donat en un moment molt concret on hem tingut continuïtat, on ens vam juntar un grupet de gent jove valenta amb ganes d'enfangar-nos, i es van alinear els astres i vam tenir accés a sobretot a fons públics que ens van permetre que aquesta arrencada no es morís en el temps, no, que no tinguéssim aquest comportament de tan oscil·lant de les entitats. I la professionalització és clau. Les entitats de trajectòria llarga catalanes que encara no tenen cap tècnic professional, ostres, no ho entenc, és gairebé que em costa entendre-ho. No? És un tema complex, però l'impacte és molt profund. Quan a la massa de socis, en el nostre cas això és 190, li treus tot el que és la càrrega burocràtica, tot el que és fer els balanços, les memòries anuals, els acords de custòdia, els acords de custòdia de tant en tant. Quan els hi treus això, et venen amb unes sorpreses, la professionalització et desperta unes sorpreses. Un soci un dia t'envia i ha fet un conte sobre amfibis i rèptils. Un soci t'envia que ha trobat una cita de no sé quin bitxo en un lloc que feia 20 anys, ahir viu abans d'ahir, uns tritons pirinencs a les Guilleries, uns exemplars bellíssims, en unes poblacions relictuals. Ostres, quan això t'arriba a la safata d'entrada del correu és fantàstic. I per tant, diguem-ne, donada l'escena pública que tinc davant, a les entitats que hi sou i a les quals teniu accés, que permeteu aquest, que hi animeu aquest pas, i sobretot també els que teniu capacitat, que ens doteu d'una menor fluctuabilitat en aquests fons públics que ens permetin, sobretot a la gent jove com és en el nostre cas, mantenir-nos i poder-nos consolidar amb força. Molt bé, doncs ens agradaria seguir fent moltes preguntes, però com que no tenim més temps i tenim ganes d'acabar, només us demanaria que amb una paraula, màxim dues, digueu què és per vosaltres la custòdia. Espontani. L'ha dit jo i així ningú me la treu. M'has mirat la llureta. No. Per mi és compartir. Però jo vull explayar-me aquí, Tu vas, Màxim. Per mi és humanitat. Són les llàgrimes de la Sara. Són notícies. La setmana passada va mancar un dels propietaris d'una finca en custòdia. Els que mancaran, perquè bona part del territori està en mans de gent gran. És veure entre el públic a l'Anna, que em va animar a anar-me'n a estudiar a Holanda. Allò em va canviar la vida. És sobretot
aquesta relació tan propera amb els propietaris, amb les administracions, que ens permet arribar molt lluny? Més o dues. Bueno, una és difícil, eh? A mi, del que estic molt, molt content, que ja no ens diguem xarxa de custòdia, perquè ho trobo com primitiu. Al final, la custòdia ha acabat sent una eina de treball que ens permet fer conservació i biodiversitat, que són les paraules, i que neix de l'esforç de tothom de nosaltres, paral·lelament una associació germana, que són els propietaris per a la conservació, que acaben de començar i ja són 20 i pico mil hectàrees i 30.000 hectàrees, no? Ah, 30 propietaris, no sé, creix cada dia això. Però això és molt maco, perquè per fi pot arribar a haver dins del sector una veu i un vot diferent que ens escoltin també els secretaris del departament, especialment els del sector més agrari i industrial. Una paraula tens. Jo ja l'he dit, jo soc disciplinada, em diuen una i jo faig una. Fa una i andando. Ah, què eres tu? Jo falto. Jo, malauradament, Pere Josep, Oriol, per mi custòdia és cervesa de custòdia, sí o no? Cervesa de custòdia, sempre. No, seriosament, per mi és compromís. Compromís de la gent, compromís de les administracions, les entitats, tot plegat. Per mi, compromís. Moltes gràcies. Doncs ara sí, deixem aquesta tertúlia, si us sembla, moltes gràcies. Abans de passar la paraula a l'Anna Bernades com a secretària d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya, en Miquel Rafa, primer president de la xarxa per la conservació de la natura, i que ho digui bé, ara mateix el càrrec el trobo per aquí, director de Sostenibilitat i Natura de la Fundació Catalana de Pedrera, té molts barrets, president del Consell de Protecció de la Natura i membre de la Comissió Mundial d'Àrees Protegides de la UICN. Com ha dit en Damià, ha tingut un rol clau en la internalització de la xarxa i de moltes entitats, i ens agradaria també que ens expliqués com veu ell el futur de la custòdia a nivell internacional i a Catalunya. Vinga, som. Molt bé. Bueno, que xulo, estar aquí amb tants amics i mirant a vosaltres, doncs gairebé en cadascú de vosaltres tenim alguna història per compartir, no? I això trobo que també és de les coses boniques quan passen 20 anys d'una entitat o d'una relació, no? Al final, tots són fets i persones, no? Quan fas aquesta mirada una mica enrere, també per ajudar a veure el futur, no? O sigui, posar la mirada llarga vol dir també saber d'on venim, no? I bé, en aquest cas, a mi em toca parlar de la internalització, però segurament en algun moment m'aniré també cap a alguna altra branca. Però és veritat, la xarxa ha tingut una particularitat que potser en algun moment algú deia, però vols dir que val la pena, ens hem de centrar més en el nostre, els nostres problemes, situacions, territoris, finques, no? I això de la internalització és una cosa una mica massa... és fer volar coloms, no? Però des del primer moment ja va ser així, no? Quan el Jordi Pietx va venir i amb uns quants ens va dir, escolta, hem de tirar endavant alguna cosa, que això de la custòdia és un moviment bestial, a l'est dels Estats Units, sobretot, això ho estan desenvolupant, ell acabava d'arribar d'allà d'una estada, i vam muntar aquesta trobada, diguéssim, inicial, amb aquest objectiu de crear un moviment, no? O sigui, es tractava de crear una cosa nova, que era això, ja va ser feina de saber el nom, o sigui, que com li dèiem això, no? Perquè el Land Stewardship era una cosa, doncs, intraduïble, diguéssim, no? I, bueno, vam fer aquestes jornades de Montesquieu on va haver un desembarcament internacional molt important, no? Van ser com els padrins, no? D'alguna manera, encapçalats amb el Brent Mitchell, amb qui hem tingut una llarguíssima relació. Jo també l'havia conegut uns anys enrere, també amb una primera intercanvi que ens van convidar amb una sèrie d'ecologistes, joves que estàvem començant a treballar professionalment amb les entitats ambientals d'Europa, i vam tenir aquesta possibilitat, i aquest ens va començar com a padrinar, i ens va dir, escolta, hi ha un tema que si el desenvolupeu, segurament aquí podeu tenir molta teca, no? I així, bueno, va néixer, doncs, el manifest de Montesquieu, tota aquesta història que ja sabeu, però sempre hi ha, des d'aquest punt de vista, de tenir sempre uns referents i uns amics i uns contactes a nivell internacional, com era el Brent Mitchell, no? El Brent ens el vam tornar a trobar, i el vam tenir aquí, doncs, en pantalla, el desè aniversari, quan vam fer la celebració del desè aniversari,
que va ser a la Pedrera. Aquí també, doncs, d'alguna manera, nosaltres també en aquell moment, com a entitat que havíem estat ajudant molt, territori i paisatge, era un moment de que teníem, nosaltres també teníem la història, diguéssim, prèvia, que érem aquesta entitat, territori i paisatge, va ser un moment també amb molts recursos i vam poder traslladar part d'aquests recursos també per fer custòdia i per ajudar aquest impuls inicial els primers 10 anys. No? Llavors, en aquesta celebració, doncs, el Bren també hi va estar present amb un vídeo que ens va enviar molt emotiu i agraint una mica també, ell sorprès fins i tot de com realment havia arrelat aquesta llavor aquí a Catalunya. No? I després va venir també un altre fet, el 2015, ens anem del 2013 al 2015, en el que hi ha, doncs, un congrés que s'anuncia a Berlín, i me'n recordo, doncs, això, anar amb la Marta Subirà, que dius, ostres, un membre del govern que es desplaça a Berlín, no sé, en 3 o 4 dies, per parlar d'una cosa que està per fer-se, no? I que era aquest moviment de crear, doncs, una xarxa internacional de conservació de terres, basada molt en el Land Stewardship i aquest concepte que estàvem nosaltres impulsant. I, per tant, vam tenir ja una presència en aquell moment molt important en aquest naixement de la xarxa mundial de custòdia, podríem dir, no? Aquí, doncs, el que ja, diguéssim, també en aquell moment estava, doncs, de l'equip, el Jofre, doncs, també portant els seus projectes europeus i tal. Però jo recordo una situació, que aquesta potser no la coneixeu gaire, que va ser un moment per mi bastant important, amb en Marc Vilaür. El Marc, que ja era en aquest moment el president de la xarxa, i va ser després d'aquest congrés de Berlín, s'estava doncs, una mica gestant, hi havia hagut, sembla que va ser la setmana, just a la setmana abans de que es fes el segon congrés internacional a Xile, el 2018, i allò quasi vaig tenir que canviar una mica el programa de vol perquè el Marc em va dir, mira, he aconseguit una reunió màxima, mai vista, amb el director general, l'Humberto Delgado, que és el responsable màxim de les polítiques ambientals i de conservació de la natura a la Comissió Europea, i va ser, doncs, una reunió, jo crec, bastant transcendent, perquè allà vam posar les bases del que després ha estat el moviment aquest a Europa. I és així, I era el Marc i jo defensant aquí una cosa en nom dels europeus, però com a entitats catalanes, no? I, per exemple, una de les coses que ens va comentar era la necessitat que ells tenien també de que ens poguéssim aliar, d'alguna manera, amb la xarxa de propietaris, la ELO, la European Land Organization, Land Owners Organization, o sigui, l'organització de propietaris de terres, que és un lobby molt potent i molt actiu i que també tenia els seus matisos i que no sempre s'entenia bé amb el sector de la conservació. No? I aquí, doncs, va ser on es va, d'alguna manera, va marcar un camí de dir hem de fer coses conjuntament, perquè si no, no ens en sortirem. Segona, hem de veure com aquesta, diguéssim, xarxa global mundial arrela a nivell europeu i com es pot fer a nivell estructural. Doncs aquí va sortir la solució també de fer-ho a través d'una xarxa que estava en un moment també una mica d'hores baixes, que era Eurosite, Eurosite, amb la que nosaltres havíem estat també activament participant, des de fa 20 anys que estàvem allà a la junta directiva i, bueno, doncs teníem la possibilitat, doncs, d'influir perquè fos Eurosite qui es fes càrrec de tirar endavant això. Va venir un primer projecte live, va venir un segon, que és aquest que la presidenta ens ha comentat, el INPLC, que són molt, molt amables amb aquests acrònims, però en realitat això és la iniciativa conjunta europea per crear una xarxa europea de custòdia entre els propietaris i les entitats de conservació. Ahí no és nada. O sigui, és una cosa, doncs, important, i que jo crec que d'alguna manera hem d'estar orgullosos de que hem estat realment actors i motors d'això i, per tant, també, al mateix temps, ens ha de servir per poder-ho tirar endavant a casa nostra. No? I, per tant, anar molt més del bracet que no pas enfrontadament amb alguns altres sectors, com seria, doncs, això, alguns propietaris o alguns representants del món rural. No?
Finalment, aquí hi ha doncs, un altre, per això no, no m'enrotllo massa, hi ha hagut doncs, una tercera, diguéssim, un tercer element, que és la Unió Internacional per la Conservació de la Natura, que és l'organisme, és una mica com les Nacions Unides, diguéssim, amb polítiques ambientals, no? Que ja sabeu que ara mateix clar, els problemes són de tan gran abast que o s'aborden des d'aquesta perspectiva global o no ens en sortirem. No? I llavors això és una tasca a vegades absolutament... Et sents realment una espècie de quixot, no? Allò predicant el vent, amb aquestes reunions multitudinàries de milers de persones intentant allà fer doncs, que s'introdueixi un petit coma en algun punt d'alguna declaració o simplement perquè consti a l'ordre del dia doncs, alguna cosa doncs, de les que tu vols defensar. No? Vull dir que realment és molt laboriós, una feina molt feixuga, però que al final té una sèrie de conseqüències, podríem dir, de mar de fondo, no? De gran abast. No? I aquí és on doncs, bueno, hem tingut l'oportunitat, jo crec que també és com un reconeixement, el 2021 es va poder fer aquesta tercera reunió de la ILCN a nivell mundial. Malauradament, doncs, aquests tres anys que ha sigut tan desgraciat amb això de les trobades internacionals, va acabar sent virtual, però allà se'ns va reconèixer doncs, com a col·lectiu social de gent del sector de conservació de la natura a Catalunya el Premi de Visionaris per la Conservació a nivell mundial. Bueno, això també és un reconeixement molt potent, molt xulo, i com una conseqüència indirecta em van demanar a mi, que havia estat sempre per tots els fregaos i a totes les reunions, que hi havia una vacant, que era el propi Brent Mitchell, que deixava la coordinació mundial dins de la UICN de tots els temes de conservació d'àrees privades i custòdia. I per tant, doncs, des d'aleshores ençà, doncs, em toca a mi fer aquest paper, no? També una mica allò, seguir fent això del quixot a nivell mundial, de coordinar iniciatives de custòdia. No? Bé, tot això vol dir que podem estar molt orgullosos, podem realment afrontar el futur amb una gran seguretat de que el que fem els catalans té impacte també arreu del món, no només a Catalunya, com hem pogut veure amb aquests exemples. No? I jo voldria destacar un parell de coses. Una, que és mirant-vos a vosaltres des d'aquí, un avantatge, i és que aquí ja podem fer un petit test fins i tot. No? Qui era present de vosaltres a Montesquieu fa 20 anys? No? Bueno, veieu? Això és bo. És a dir, hi érem uns quants que estem aquí, però la majoria en aquests moments són gent nova, sang fresca, hi ha joventut. No? I això... Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. No, no, no. Hi ha joventut, hi ha sang nova. I això per mi és molt important. Quan l'Oriol deia, s'emocionava, dius que fa 4 anys vam crear... O sigui, no? És a dir, això és fantàstic, no? Perquè és un símptoma, és un indicador molt bo de que la xarxa està en plena d'energia encara. No són només els que criem ja cabell blanc i que expliquem batalletes, sinó que realment aquí hi ha molta feina per fer. I després l'altra dada és la que heu donat amb l'inventari. El 45% de les entitats catalanes de la xarxa estan internacionalitzades. És a dir, tenen algun projecte que es fa en col·laboració amb altres entitats fora de les nostres fronteres. No? Bé, això trobo que és una altra cosa doncs, per estar ben contents, ben orgullosos, i ja no em ficarem en una mena de jardí parlant doncs, de la relació amb els nostres veïns de la resta de l'Estat, però sí que jo crec que també hem de reconèixer, i ells estic segur que són els primers que ho faran, els nostres amics i companys de la resta de l'Estat que estan fent aquesta feina, perquè saben clarament que el bressol de la custòdia del territori és a Catalunya i que hem estat realment els que hem fet el primer pas i hem estat els impulsors i hem ajudat doncs, des de la plataforma de custòdia de la Fundació Biodiversitat fins al Foro de Custòdia, hem estat realment els que sempre hem tingut aquesta actitud generosa de compartir, d'oferir,
perquè ells també puguin créixer. I ja ho deixo aquí. Però vull dir que també amb aquesta mirada, podríem dir, més enllà del que seria els territoris catalans cap a la resta de territoris ibèrics i, com he dit, a Europa i al món. Doncs moltes gràcies i llarga vida a la custòdia i a la conservació. Ara Miquel Rafa em diu, et presentes tu, no passa res. Soc Anna Bernades, soc la secretària d'Acció Climàtica. La veritat és que contentíssima de ser avui aquí. Primer de tot, deixeu-me felicitar, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, la xarxa. Saludar també doncs, a la secretària, a la Marta. També sé que hi ha per aquí el director general de l'antic mandat i aquí doncs, el director general de l'actual. La veritat és que això és fantàstic, perquè estic segura i comparteixo amb ells que els que estimem la natura i la conservació, el color polític ens importa entre poc i gens. Bàsicament el que estem és per fer feina, perquè realment aquest país tingui la conservació que es mereix. Bueno, ho deia una mica la Sara, ha dit, deixeu-m'ho dir-m'hi primer que no m'ho prenguin. Doncs jo que tenco, evidentment, diria que s'ha dit força tot i, per tant, poques coses puc afegir més. Sí que puc afegir la felicitació de la meva consellera, avui hi ha govern i, per tant, no pot ser aquí, però també doneu-vos felicitats per la seva part. I també, en aquest sentit, com que poca cosa podria afegir a totes les fantàstiques intervencions que hi ha hagut, deixeu-me doncs, que tingui una conversa amb la xarxa. Es tracta de parlar directament amb la xarxa, és a dir, segurament la xarxa està present aquí entre tots vosaltres, i li he escrit quatre ratlles, perquè de fet l'homenatjada és la xarxa, qui fa els anys és la xarxa, i deixeu-me també que els que esperava una intervenció de la secretària així com molt formal, sento molt decebre-us, però intentaré fer una intervenció de festa d'aniversari. Per tant, estimada xarxa, ja has fet 20 anys. Això per un humà com nosaltres seria començar a treure el nas al món. Per tu, que vas néixer amb molta empenta, vol dir un llarg recorregut. Vas néixer amb una sola ànima i amb una colla de cors. Ara ja en són al voltant de 170, que bateguen a un sol ritme i la teva vocació és només la de protegir, la de conservar, la de crear xarxa, només és aquesta, només, des de que vas començar a caminar. Va ser la conservació i ho vas començar fent amb una eina que ja feia furor a Europa i als Estats Units, la custòdia. Ara ho tenim incorporat al nostre vocabulari, però de ben segur que quan vas començar pocs entenien què volies fer. Però tenies clar que la natura no sempre estava en mans públiques i, per tant, la propietat havia d'entendre que podia ser una part clau de la conservació. Això es va sumar amb el voluntariat, la col·laboració, la sensibilització. Vas posar al servei del país eines de calat que no es suporten amb l'economia, sinó que es suporten amb l'emoció. Vas tenir molt èxit. Pel camí et vas trobar amb una senyora, la Generalitat. De ben segur que en algun moment t'és útil, però tu ets molt més àgil que ella i de vegades fins i tot més efectiva. Juntes podeu fer una feina, però tu sempre li vas pel davant i has d'anar recordant compromisos, projectes i algunes vegades fins i tot empenyent. La Generalitat no és mala persona, les seves ànimes segur que són bones, però els diferents cors no sempre bateguen amb el mateix ritme. Les arrítmies, de fet, són el seu modus vivendi i és lenta, molt lenta. I tu ho saps, xarxa, per això tens paciència, molta paciència. La teva feina és ciència, és divulgació, és educació ambiental i economia. És una feina minuciosa i documentada. Pots organitzar una cursa o 500 activitats en una setmana, la teva setmana. M'he descomptat amb les hectàrees que tens custodiades i amb els convenis que has fet. Ara tens una finca i tot. I si t'hagués de dir què valoro més de tu, és la constància i la persistència. Espero que no les perdis en els pròxims 20 anys. Però, estimada xarxa, que tens un nom preciós, amb una sonoritat i una significància meravellosa, fa uns anys que et vas canviar el cognom, perquè sense deixar les teves tasques podies lluir un cognom com Conservació, un cognom de vegades denostat i que sempre hem d'acabar explicant.
sempre cal justificar la compatibilitat del teu cognom amb els que es diuen desenvolupament econòmic, turisme, agricultura, pesca, indústria, aprofitament forestal. A tu no et passa? A mi sí. Sempre que pronuncio el teu cognom, em demanen si serà compatible. De vegades els dic que no, perquè la conservació està per sobre de tot. A vegades els dic que sí. Els que porten aquest cognom no es justifiquen mai, quasi mai, davant ningú. Mai es pregunten si són compatibles. Si preservem la biodiversitat, alguns fins i tot preservem la salut, ens hem de justificar. Els que no, es veu que no. Per tant, jo diria xarxa que hem muntat el món segurament una mica al revés. Jo t'havia seguit des del teu naixement. Com a biòloga vaig seguir expectant les teves primeres passes, però ens vam conèixer en persona als voltants de l'any 19. Amb una altra coneguda teva, la Diputació. Una senyora també antiga i poc àgil, amb poques competències, però amb molts fills, als ajuntaments, que solen ser mainada motivada, depenent de qui els posa la pila cada 4 anys. Nosaltres seguim fent la feina amb les diputacions, perquè malgrat no tenen competències, sí que tenen voluntat de conservació, i moltes vegades a través de convenis ens entenem, i molt bé. Allà vas arribar ja amb el nom canviat, i amb una nova visió sota el braç. Vam parlar del tant per cent que els ajuntaments destinaven a conservació i em vas posar en alerta de com important era la salut amb tot plegat. En aquells moments tenies a la teva organització un xaval molt competent que et vaig robar, però ja entendràs que em feia moltíssima falta i que segurament em perdonaràs, estimada xarxa. I ara, des que estic aquí, sota l'engranatge poc engreixat de la senyora Generalitat, ens trobem més sovint, no tant com jo voldria, perquè cada trobada amb tu és una bombolla d'oxigen, és una mirada cap a fora i el pensament de que sí, que sí, que cal seguir treballant. No et podem decebre. I el que fem serà fer realitat tot allò que ens hem proposat. Volem fer realitat l'agència, volem fer realitat una agència que ens faci més àgils, volem seguir treballant amb l'estratègia de la biodiversitat i el patrimoni natural i sobretot treballarem fins l'últim dia dins l'engranatge lent i pervers de la Generalitat per la llei de biodiversitat. Ja t'aniré explicant fins on arribem. L'última vegada que ens vam veure venies de la mà d'uns propietats peculiars, no hi estem acostumats, propietats per la conservació. Aquell dia va ser altament terapèutic. I no em vull allargar més, perquè segur que podria estar parlant de tu fins que em facis 21. Però per acabar et vull dir 4 coses, 4 cosetes. Et vull dir gràcies, et vull dir per molts i molts anys, no defalleixis mai, segueix fent-te gran, segueix fent-te immensa i molta salut i molta natura. Moltes gràcies.